Avui fa exactament 160 anys que es va estrenar la línia ferroviària entre Tarragona i València. Una commemoració que s'ha fet a l'estació de l'AVE del Camp de Tarragona, on s'ha parlat de projectes de futur. I un d'aquests passa per l'estació intermodal que s'ha de construir. Al costat de l'aeroport o en terrenys de Vilaseca. Doncs sembla, Àlex Alonso, que això encara no està clar, almenys de moment. No, i sembla que encara trigarem temps en saber quina és la decisió final, primer del Ministeri de Transports i després del govern espanyol. Per què? Perquè avui, aquí a l'estació del Camp de Tarragona, el comissionat dels projectes del corredor mediterrani, Josep Vicent Boira, aquell comissionat, aquell ens que és l'encarregat de coordinar tots els treballs que s'estan fent al llarg de tot l'arc mediterrani per connectar amb ample europeu el País Valencià, Catalunya i el centre d'Europa, avui ha dit no saber-ne res i ho ha situat en un estudi preliminar, el que coneixíem ara fa uns dies, que està de moment a la taula del Ministeri, però que encara no ha arribat a aquells que han de coordinar el projecte, com és aquest comissionat. Per tant, Josep Vicent Boira avui refredava les expectatives com a mínim d'una solució imminent respecte a aquesta futura estació intermodal. Ara per ara no tinc un projecte d'eixa magnitud que tindria que preguntar-se al Ministeri, efectivament, quines són les solucions que estan proposant. Per tant, de moment, aquest estudi que coneixíem aquesta setmana seria un primer pas i estaria, com dèiem, en fase d'estudi preliminar aquesta possibilitat de que l'estació finalment no situés al sud de l'aeroport, a tocar de la T11, i sí que ho fes en el punt on s'encreuen l'actual corredor mediterrani amb la línia convencional entre Tarragona i Reus. Ja seria, això sí, el terme de Vilaseca. Avui, que fa 160 anys de la concessió d'aquesta línia Tarragona-València, que, com dèiem, unia per primera vegada el País València i Catalunya, el repte del corredor mediterrani va molt més enllà, el seu objectiu és connectar mercaderies i viatgers d'aquest arc mediterrani amb el centre d'Europa. Per això, i dintre del territori, dintre del Camp de Tarragona, una de les coses que més preocupa és el pas de les mercaderies per la línia de la costa i la reclamació que es fa des de molts punts d'aquí del Camp de Tarragona que aquestes passin per l'interior. En aquest sentit, Josep Vicent Boira també ha qualificat de notícia molt positiva els 800.000 euros que es destinaran a l'estudi que ha de tornar a organitzar tot el tram ferroviari al Camp de Tarragona. Creu que és una partida molt important i que pot donar solucions. Està en 800.000 euros, no és un estudi qualsevol. Jo crec que la seriositat de l'estudi està assegurada per aquesta quantitat de diners que el Ministeri dedica a l'estudi, a la possibilitat de circulacions alternatives a l'actual en el Camp de Tarragona. La seva adjudicació serà imminent, tindrem de l'ordre de 12-15 mesos per a fer aquest estudi i en aquests moments serà el moment en què es proposaran solucions a la situació actual. Receptes màgiques no n'hi ha. Per tant, també haurem d'esperar entre un any i 15 mesos per saber quines solucions es donen a que aquestes mercaderies deixin de passar per la línia de la costa. Per últim, Boira també ha valorat molt positivament els 1.500 milions d'euros que diu hi ha pressupostats en els pressupostos de l'any vinent pel corredor mediterrani des d'Andalusia i fins a la frontera francesa. Tot, com deien, amb la commemoració d'aquests 160 anys de la línia Tarragona-València, que es commemoren aquí al Camp de Tarragona amb una exposició itinerant que anirà passant per diferents estacions de les principals ciutats del recorregut.